Sense dubte el més rellevant al final és la capacitat de creació de llocs de treball i de llocs de treball a la major qualitat possible. Per tant, el que s'està seguint l'itinerari marcat des de l'acord que vam arribar amb, amb Volkswagen, amb Powerco, com es diu l'empresa filial que és la que fa la gigafactoria. A partir d'ara ja s'estan fent demandes de llocs de treball per a lo que és l'inici, la construcció i la posada en marxa de la gigafactoria i el que volem és arribar a aquest objectiu de més de 3.000 llocs de treball directes i molts més indirectes. Per tant, això és el camí correcte, s'estan complint totes les decisions que se van prendre. Esta setmana que ve farem un viatge a Salzgisker, a Alemanya, per veure ja eh, també contactar directament amb el que és una empresa que està funcionant eh, de bateries i del que es tracta en definitiva és de sumar tot el que és possible les sinergies que al final vagin molt més enllà de la frontera d'una empresa, que és del que es tracta, de generar un clúster de bateries i de totes les indústries renovables fonamentals a la comunitat valenciana.